Mireu quina meravella que m'ha portat l'Anna de l'hort. Albergínies, pebrots... Doncs bé, vaig a cuinar quelcom molt senzill amb albergínies i aprofitaré per explicar-vos alguns trucs. Vaig a preparar una tuta d'albergínies, per això he agafat les albergínies més petites, perquè en aquest cas ho podem fer daus, però com que són petites, ho faré a rotllanes. L'albergínia tendeix a agafar amargor, i un dels trucs perquè no agafi aquesta amargor és deixar-les en remull amb aigua i sal, aproximadament 20 minuts, mitja hora. Però com que ho vull fer una miqueta més sa, la posaré a la fregidora d'aire, en aquest cas també, com veieu, amb una miqueta de ceba. Li posem una miqueta d'oli. Aquí sacsejo. I ara a la fregidora d'aire a 180 graus durant mitja hora aproximadament. Bé, per una truita hem de batre uns ous que li hem posat una miqueta de sal. Al batre els ous hi ha molta gent que els bat molt, fins i tot hi ha qui els fa amb el braç elèctric perquè diuen que queda més espumós. A mi, al contrari, m'agrada que encara es distingeixi el rovell de la clara. D'aquesta manera, quan la fas, té aquells trossos més blancs, més grocs i és molt més melosa. Doncs bé, ja ho tenim cuit a la fregidora d'aire. I ara és el moment d'afegir-hi l'ou. I ho remenem ben remenat, que quedi tot ben integrat. I ara, amb l'oli ben calent, posarem la barreja. I bé, com veieu ja li he donat la volta i ara deixo que es faci per l'altra banda. I ja tenim aquí la truita d'albergínies.